Jo he arribat a l'art a través més bé de l'espiritualitat i l'antropologia, diguem-ne. I una de les coses que més m'ha interessat va ser l'universalitat de la relació de l'home amb l'espai, amb la terra, no? Amb els espais concrets, i amb la de l'esperit del lloc. Quan vaig estudiar antropologia fa ja molts anys, la meva tema preferida va ser la pelegrinatge. No? La idea que en aquest món postmodern, no? Quan qualsevol cosa pot dir l'altra i realment el sentit es perd, o quan veus els llastres, els terribles resultats de les creències, no? La idea de creer, només ens queda el cos. Quan ja està tot allà confús o pot ser qualsevol cosa, tornes al cos. I el cos no hi ha mentida al cos. Llavors vaig estar pensant en això, no? Com el pelegrinatge és caminar, és moure realment el cos, és anar pel terreny. I en aquest sentit vaig pensar que això podria ser una manera d'experiència directa que quan creues un territori estàs entrant en contacte en algun sentit amb els esprits del lloc. El pelegrinatge és moure el cos, és experimentar directament, i allà, clar, pots tenir capes de símbols, diguem, no? O maneres d'entendre, però el cos està allà. Vaig començar a desenvolupar, diguem, ja en el món més artístic, no? Treballs que investigaven aquesta idea, no? Que té molt a veure també amb la memòria, no? La memòria i el lloc, la memòria i els teatres de la memòria, que és, diguem-ne, és una tradició medieval que es va desenvolupar sobretot amb el Giordano Bruno, que va ser un pensador del Renaixement, o una mica abans del Renaixement. Es va morir, l'església es va cremar-la. I ell és el que més ha desenvolupat aquesta idea del teatre de la memòria, no? O sigui, de muntar uns espais físics, l'imaginació, com manera només d'ordenar les coses, però no només ordenar, sinó fer portes, diguem-ne, no? Per accedir a altres capes de coneixement, no? En paral·lel a això, com creador, diguem-ne, d'interactius i treballant també a la indústria de la web i tot això, vaig veure que hi havia un gran problema hi havia tanta creativitat i tantes coses brillants, encara que són petitons, no? Uns moments de delícia, uns moments de deleite, no? Que estaven allà atrapats als discurs de la penya, no? I no hi havia una manera, perquè en aquest moment l'internet encara anava lentament, la gent no tenia ample de banda en general. Doncs ens va posar la pregunta com fem visible aquesta obra, perquè al mateix temps hi havia una producció en CD-ROMs a l'època molt interessant i molt experimental, explorant, no, aquests temes. Llavors, en Antena, amb Quique Radegales, l'Enrique Radegales, vam començar un projecte que es deia 50-50, no? Amb aquesta idea de muntar una distribuïdora per que surti aquestes obres. Maeda, Los Caspucs, o sigui, tota l'explosió de wow, los Jodi, treballem molt amb el Jodi, Lia d'Àustria. I justament vam muntar el 2001 perquè, clar, doncs hi havia cada cop més, durant aquests 2 anys, un element cada cop més performativa, diguem-ne, aquesta de mostrar les obres, no? Cada cop més va ser perquè un interactiu, moltes vegades, si no, és com un instrument moltes vegades. Saps el que vull dir? Si no és simplement una enciclopèdia, si és una obra artística, és com un joc de vídeo, o aprenes, saps? O tens que aprendre, no? I llavors moltes vegades tenia molta gràcia d'algú o nosaltres que coneixia molt bé les aplicacions, de fer shows d'això, no? D'ensenyar les obres. Vam tenir la sort de tenir les Farmers Manual. I això va ser què coño és això, no? Perquè ja la Netoshka, ja havíem vist coses de Netoshka, però amb elles era com, això ho vull fer jo. Perquè estaven treballant amb Max i amb Nato, no? I fer unes coses, tio, tant al nivell so que al nivell vídeo, que era realment brutal, no? Entonces,
I va ser el pas lògic, no? O sigui que ja havíem començat a ensenyar els interactius, de ja passar a fer un treball molt més original, diguem-ne, no? De ja començar a fer una obra de vídeo més, i de música més. I vam fer un grup audiovisual que es deia Data, i vam començar a dalt, en la sala a dalt del bar Benidorm, davant de casa, els primers assajos. I vam tenir un par d'anys, vam fer festivals, vam viatjar bastant. Comencem una època realment de hackejar ja audiovisual molt interessant, no? Perquè va ser una sensació de llibertat, de repent sortem del format tancat de fer un vídeo i jo sempre he tingut molt poca paciència, no? Per fer vídeos, això de muntar. Així m'agrada molt el temps real, no? Que tens ahí un material de base i ja és treballar amb el so, treballar amb la sensació, el context i l'esperit del lloc, no? I llavors vaig començar, que finalment va ser uns 3 anys de col·laboració intensa amb Georges Gagnaire i la companyia Incident Memorable. I vam desenvolupar software, i vam fer diversos espectacles. És un treball molt, molt exigent, perquè no és com hackejar en casa teva o hackejar com un grup audiovisual. És molt exigent, tot té que funcionar perfectament, estàs en un lloc així molt gran, amb molta gent, i és molt de pressió. És que és molt de pressió, és dur el treball. Molt satisfactori, perquè també va ser el que vaig tornar una mica a l'amor aquest de la literatura i del sentit, no? Perquè, clar, tot això del vídeo a tempo real, el multimèdia, hi havia molta experimentació durant aquesta època formal, no? Vaig tenir un període molt de treball formal, molt d'abstracció, no? Trossos de cares per allà, no? O sigui que era molt... I llavors tenia com un desig també de un text, tio, un discurs, construir realment per què el vídeo fa això, com és que el vídeo pot funcionar com a ampliació de l'actor, no com un decor, saps? Com el vídeo, en relació amb el cos i el veu de l'actor, pot servir com una extensió de les seves capacitats d'expressió. O sigui que, com un efecte de vídeo, no és per si mateix, no és una decoració, és un element integral del que fa l'actor, no? I la recerca va anar per allà, tant en so com en vídeo. I clar, això és superexigent, perquè si falla tot. Doncs vaig estar anant i venint de França, una època molt intensa i molt interessant, però al final no podia més, no? D'anar tant de viatge i tant de pressió allà I llavors quan vaig veure una convocatòria per a la posició de director d'Hangar, un centre de producció d'arts visuals a Poblenou, que ja havia, com he dit, col·laborat amb ells, m'agradava molt el lloc, i pensava, vinga, a veure si em surt això, no? I llavors porto ara 1 any i mig, gairebé 2 anys, aquí a Hangar, com director d'Hangar, que hem participat en un projecte de streaming que es diu Horizon.tv a la Capella, que justament va ser una mica una resposta al que vas comentar abans, no? Com que ja estem, la tècnica, ja hem fet unes avances tècniques importants, tot el sistema open source, codi lliure, amb còdecs també lliure, que és un còdec que es diu Theora, que és l'únic còdec lliure actualment, i d'intentar treballar això, ja tenim el canal, ara, què fem amb això, no? I doncs vam començar a treballar amb això, amb en Dani Miracle també, de Neoquinoc, i va anar confirmant algunes intuïcions que vam tenir, no? De com podria ser un stream, no? Penso que hi ha moltes maneres d'entendre el stream, no? O sigui, una és com hem fet més a Horizon, no? Amb tota la regia, els mixers, el subtitulatge, un bon sistema de gravar i pujar-ho i tot això. I l'altra és la idea de l'ambient media, no? La idea de que un model de televisió que té que ser, cada minut té que passar alguna cosa, no? És que, perquè time is money, el temps és diners, i cal fer-ho ahí, tot nivell de producció molt bé, no? Mentre que es podria imaginar, o sigui, que no costa res streamejar.
tens un ordinador i streameges. I es podria imaginar aquesta idea de presència, no? I aquí tornem a la idea de l'espai de nou, no? I de compartir espais no en un plan performatiu tant, sinó en una idea de presència, no? I és una cosa que m'agradaria fer amb l'ANEI Cultural, no? L'ANEI Cultural, que ens han proposat de participar, que és un projecte entre I2CAT, que és l'Internet 2 a Catalunya, el CCB i el CCB, i Granollers, diversos centres culturals a tot arreu de Catalunya. I m'agradaria experimentar una mica amb això, perquè tenen un ample de banda brutal, que realment podries tenir senzillament la càmera no sé on és a Granollers exactament, no? A la Fàbrica de l'Arts, diguem-ne, no? I una a Olot, no sé, no? I senzillament de viure amb això, de muntar un espai on hi ha 4 projeccions que van canviant, no? I viure amb això, saps? Començar a... Què fa això amb el teu sentit d'espai? Què fa amb el sentit de temps? No sabem encara. És que és un camp que no està realment explorat, això. I ahí entrem al teatre. I això, ara vendrà Roger Bernat al mes de desembre a treballar un parell de setmanes aquí amb aquest tema, no? Com aquestes eines podrien ser eines teatrals. Perquè estem parlant... A mi m'agrada molt d'agafar-lo de la línia del teatre més que la televisió. A l'Horizon TV hem fet de punt de televisió, un plató, llums, i vinga, emissions, no? Però si ho agafes més del costat del teatre, em sembla que ja s'obre uns perspectius molt interessants.